Miquel Albiach, què tal? Bon dia, com està? Molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Quina resposta ha donat Esquerra Republicana? Bé, nosaltres, quan vam seure aquell dissabte, quan el senyor Aragonès surt, diu que vol un govern en minoria, parlem a la tarda i el mateix dilluns ja estàvem treballant en veure com podíem confegir, no?, aquest govern alternatiu progressista que nosaltres pensàvem que era el que Catalunya mereix. I nosaltres, més enllà de les propostes programàtiques, sí que li explicaven al senyor Aragonès que era molt important aquest compromís que Junts no entrés al govern ni ara ni durant la legislatura, perquè pensàvem, doncs, que d'aquesta manera no aconseguíem passar pàgina ni obrir el canvi polític que Catalunya necessita. El senyor Aragonès, la gent d'Esquerra Republicana, no ens va poder oferir aquesta garantia i nosaltres vam decidir, doncs, que ja no podíem seguir en aquesta línia. És a dir, nosaltres hem fet tot el possible, perquè a més això és el que veníem dient abans de la campanya, després de la campanya, sempre hem estat en aquesta hipòtesi, la de poder confegir un govern diferent que porti el canvi a Catalunya i sobretot que no n'hi hagi una repetició d'un govern Esquerra-Junts, que sabem que ja és una fórmula que ha fracassat, i al final el que ens hem trobat, doncs, és en una fórmula d'Esquerra i Junts, on Junts té a les seues mans, doncs, no només economia i fons europeus, sinó també una bona part de les conselleries que més pressupost tenen i que són més rellevants en matèria social, tret, això sí, d'educació. És a dir, a la primera reunió que tenen amb Esquerra Republicana, ja els expressen que volen continuar negociant amb Junts perquè entri a govern. Ells no ens van dir que volien seguir negociant amb Junts, però tampoc ens van dir que no. Per tant, nosaltres pensàvem que no era bo generar expectatives a la ciutadania, que no es podrien acabar concretant, i sobretot que no volíem fer perdre el temps. És a dir, nosaltres ho teníem molt clar, mesures valentes com el psicòleg públic, com una immobiliària pública, com que els fons europeus anessin directament a la transició ecològica, i a més que no entrés Junts al govern ni el dia de la investidura ni al llarg de la legislatura. No ens poden oferir aquesta garantia i, per tant, jo li dic al senyor Aragonès que jo he de mantenir la meva paraula i és que els meus vots no poden anar a després tindre un govern amb Junts. Es van sentir utilitzats? No, perquè és que nosaltres sempre hem dit el mateix. O sigui, nosaltres sempre estarem quan hi hagi la possibilitat de fer un govern alternatiu. Perquè, a més, se parla molt del 52% del vot independentista, però es parla poc del 60% del vot progressista en el nostre país. Per tant, nosaltres sempre estem ahí i, de totes maneres, si era l'estratègia d'Esquerra Republicana el que vostè comenta, jo crec que no li ha sortit gaire bé perquè veiem com, dic, les principals conselleries han acabat en mans de Junts. Però, en tot cas, entenc que no genera molta confiança, no? Seràs amb un actor polític que té un principi de voluntat d'acordar alguna cosa si saps que després no la té ben bé amb els comuns, sinó amb Junts. Nosaltres hem sigut transparents, nosaltres hem tingut paraula, nosaltres hem sigut molt nítides, hem dit el mateix dins, davant de la càmera i fora de la càmera, en públic i en privat, durant la campanya i fora de la campanya, i el senyor Aragonès sabia perfectament nosaltres fins a on podíem arribar. I sobretot per a què treballàvem i per a què treballarem també durant aquests 2 anys fins que arribi la qüestió de confiança del senyor Aragonès. Perquè al final el que veiem és que només han volgut guanyar-li uns mesos al calendari, han acabat amb una fórmula que totes sabem que res ha canviat perquè aquesta vegada sí que funciona i que n'hi ha molts temes que s'han quedat oberts i que després al llarg de la legislatura ens els trobarem i hauran de posar-se d'acord. Com per exemple els pressupostos. En aquest sentit, senyor Albiach, s'imagina vostè negociant amb una vicepresidenta i consellera d'Economia com Jéssica Albiach... Ai, perdona, Jéssica Albiach, el Sartadi. Mira, jo crec que nosaltres vam ser molt responsables el 2020, pensàvem que no podíem seguir amb una pròrroga pressupostària. Són uns pressupostos que no són els que nosaltres haguéssim fet si haguéssim estat al govern, però que tenien partides importants, com per exemple els 900 milions d'euros per sanitat pública, però són uns pressupostos prepandèmia. I crec que és una notícia dolenta que ja s'hagin descartat que aquest any tindrem uns pressupostos quan precisament necessitem uns pressupostos ja sí postpandèmia per poder rellançar l'economia catalana i per poder blindar els serveis públics. Nosaltres, de tota manera, ja li dic, mai ens posem de perfil, mai deixem una cadira buida quan es tracta de buscar millores per la vida de la gent. Sempre, vull dir, fem una oposició que és constructiva i, a més, nosaltres volem ser l'alternativa útil. De fet, ho som. La setmana passada vostè va dir que la taula de diàleg s'havia de reunir en un mes, aproximadament. Té data ja d'aquesta reunió? Sap alguna cosa?
Bé, ara entenc que li correspon treballar en aquest sentit al nou govern de la Generalitat. Jo ara, de moment, no estaré al govern de la Generalitat, però jo sí que inste al nou govern de la Generalitat a que treballi perquè aquesta reunió se celebre durant el primer mes i, de fet, sí que em consta que n'hi ha voluntat per part del govern central de que així sigui. Crec que hauria de ser una taula de diàleg que representés també altres formacions polítiques, que hi hagués membres d'altres formacions com la seva? Nosaltres el que creiem és que és important no anar generant taules que després no serveixen. Ho dic perquè el president Torra va crear la taula de partits catalana. I crec que aquí és on totes les forces de Catalunya hem de seure i hem de poder decidir quina ha de ser la postura que porta el govern de la Generalitat a la reunió amb el govern central. Per tant, jo crec que correspon que hi hagi una taula entre governs, que és la que existeix i la que s'ha de posar en marxa, perquè malauradament fins ara no hem vist voluntat per part del govern de la Generalitat de que això funcionés. I per un altre costat, estaria bé recuperar la taula de partits catalana, això sí, amb un calendari i amb un pla de treball que vam veure com la legislatura passada al final es convocava a caprici del senyor Torra. Quina proposta hauria d'acceptar el govern espanyol, segons els comuns? Nosaltres creiem que a la taula del diàleg s'ha de poder parlar absolutament de tot, sense condicions i sense condicionants, i òbviament d'aquí hauria de sortir un acord que ha de ser votat pels catalans i les catalanes, a més del reconeixement nacional, a més d'una reforma del sistema de finançament que és profundament injust, a més del pagament dels deutes històrics que es tenen en Catalunya. Jo crec que s'ha de poder parlar absolutament de tot i també d'un acord, com dic, que ha de ser votat a Catalunya. Però per ser una mica més concrets, quan diu reconeixement nacional, per exemple, a què es refereix? Al blindatge del nostre autogovern, que hem vist com ha estat malmès en els últims temps i que hem vist també polítiques recentralitzadores per part de l'Estat. I quan diu de pensar o repensar el model de finançament, vol dir un model com el País Basc? La proposta que nosaltres treballem és una proposta com la del País Basc, a diferència que en el País Basc, com dic, en el País Basc no n'hi ha un component de solidaritat i nosaltres creiem que sí que ha d'haver un component de solidaritat, però òbviament la cistella tributària ha de ser gestionada per Catalunya. Ja per acabar, aquest mes de maig també el Suprem donarà al govern espanyol l'informe sobre els indults. A partir d'aquí, quant temps creu que hauria de trigar? És a dir, què és el que hauria de fer el govern espanyol? Hauria de tenir...